Hola majetes, doncs estem a molt pocs dies per la cursa més especial de l'any, el Night Trail Lloret de Mar, la cursa nocturna més bonica, més espectacular. Aquest cap de setmana, sí, ara sí, després de molts emplaçaments l'any passat, finalment ens retrobarem aquest cap de setmana i podem gaudir de l'esport amb l'arribada a la platja. Espectacular, brutal. Explicarem 4 coses importants, aquest briefing el tindreu penjat a la web on podreu veure tota la informació, però destacarem 4 coses importants perquè aneu preparats. El programa, el dissabte, el mateix dissabte pel matí, hi haurà recollida de dorsals a la plaça de la Vila, amb horari de 10 a 2 del migdia, on també es poden fer inscripcions d'última hora si hi ha places. De 4 a 9 de la tarda seguirem amb la recollida de dorsals amb unes franges horàries en funció del dorsal que tingueu assignat. Important, importantíssim. L'assignació de dorsals es farà el dimecres, per tant, fins dimecres no sabreu quin dorsal teniu i, per tant, no sabreu quin horari haureu d'anar a recollir. El dimecres ho sabreu. A les 9:30, sortida de la cursa llarga, dels 16 quilòmetres, i a les 10, sortida dels 7 quilòmetres. Les sortides seran esglaonades de 6 en 6 cada 5 segons, en funció de l'arribada, en funció de com arribeu a la línia de sortida. A les 12, tancament del control de cursa. Serveis, com cada any, servei de guarda-roba, on vosaltres podreu entregar les vostres coses a la zona de sortida i l'organització ho traslladarà a la zona d'arribada. Per tant, us ho trobareu ja directament a la línia d'arribada. Servei gratuït d'aparcament, des de les 5 de la tarda fins a l'1 de la matinada, a les pistes d'atletisme, també a la bossa del corredor on trobareu la samarreta, el headband i productes dels col·laboradors, els avituallaments que tindreu durant i final del recorregut, servei mèdic durant el recorregut i a l'arribada i medalla finisher aquest any per tots els participants. Els recorreguts els tindreu penjats a la web amb el Wikiloc, l'enllaç dels 7 i els 16 quilòmetres. Us aconsellem que li feu una ullada, però estarà molt ben marcat. Recordeu sempre, marcat amb fletxes, però a més la seva nocturna la trobareu marcada amb diferents senyals lluminoses. Habitualment en tindreu un a la cursa de 7 quilòmetres, al quilòmetre 3 aproximadament, i a la cursa de 16 quilòmetres en trobareu 2, al quilòmetre 4 i al quilòmetre 13 aproximadament, que coincideix amb l'avituallament de la cursa curta. Tots aquests productes seran els que us trobareu als avituallaments. Mesures Covid que tenim aquest any les seguirem mantenint, tot i que el 26 ja no, en teoria no haurem de portar la mascareta a l'exterior, però nosaltres seguirem amb les mateixes mesures com fins ara. S'ha de presentar l'autodeclaració responsable, la trobareu penjada a la web, l'heu d'imprimir, signar i entregar al lliurament de dorsals. Ús de mascareta obligatòria, excepte durant la prova. Abans de la prova, mascareta, durant la prova la podreu treure i a l'arribada, mascareta. El briefing, com veieu, hem decidit fer-lo online i el vídeo aquest el tindreu disponible a la web. La sortida, com dèiem, serà en format rolling start, 6 persones cada 5 segons, i l'ordre de sortida és aleatori, a mesura que aneu arribant. L'entrega de premis no serà grupal, es farà a la mateixa línia de l'arribada i agafarem temperatura al lliurament de dorsals i també tindrem servei de recuperació Compex amb protocol Covid propi. Moltes gràcies, ens veiem aquest cap de setmana, gràcies a vosaltres per ser-hi, gràcies a l'Ajuntament de Lloret de Mar per facilitar-nos les coses i poder celebrar aquest esdeveniment. Ens veiem aquest dissabte.